Hola, em dic Raül, tinc 24 anys, sóc alumne de la Universitat de Barcelona i porto 2 anys sent usuari de Rosetta Stone a través de la UB. He estat aprenent francès i la veritat és que estic encantat, ja que el mètode d'aprenentatge de Rosetta Stone és molt entretingut, es basa molt en la intuïció i en la relació de conceptes a través d'imatges i no tant en la traducció pura de frases. Llavors, jo crec que és un mètode que fa que l'aprenentatge sigui molt més dinàmic i molt més entretingut. Així que qualsevol persona que vulgui aprendre un idioma jo li recomano que ho faci amb Rosetta Stone. Au revoir. Em dic Omaima, soc estudiant de Psicologia a la UB i he estat utilitzant Rosetta Stone durant un any per aprendre coreà i àrab. Jo un problema que he tingut sempre a l'hora d'aprendre idiomes ha sigut la traducció de les paraules, de les noves paraules en el nou idioma al castellà o al català, que sempre havia de pensar en la traducció. Però amb Rosetta Stone aquest problema no l'he tingut perquè utilitzen un sistema d'aprenentatge immersiu que consisteix en relacionar directament els subjectes i les accions amb les noves paraules en el nou idioma. Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Daniel, tengo 31 años y estudio un doctorado en la Universidad de Barcelona. Utilizo Rosetta Stone para estudiar inglés. Me parece una aplicación súper buena, súper didáctica y entretenida para poder aprender muchos idiomas y por lo tanto lo recomiendo. Hello everyone, my name is Valeria. I am 29 years old and I'm a doctoral student at the University of Barcelona. Around 6 months ago, I started learning French from scratch with the app Rosetta Stone, and I liked it so much that I have recommended it to all my friends. I love the multimodal and immersive nature of the course, so that, for example, new vocabulary is associated to pictures and you don't have to translate it into your first language. Another great feature is that you can choose your goals, and as I wanted to be able to have conversations in French, I was assigned a lot of speaking and listening practice. In fact, I recently had the chance to visit France and I was able to communicate in French, so I'm very happy with the experience I had with Rosetta Stone.